De l'aigua a l'aigua, amb una petita gran diferència, la llibertat. 2.000 samarucs i 1.500 llopets de riu han estat alliberats als ullals de Baltasar, al Parc Natural del Delta. Es tracta d'espècies en perill d'extinció. Són dues espècies que estan molt, molt en perill d'extinció, sobretot el samaruc, perquè és una espècie, el vertebrat més amenaçat del món, de peixos, i han de saber que només se troba aquí i al País Valencià, i que cal conservar els ambients, cal no contaminar. Els tècnics s'han comptat amb una ajuda externa, la dels alumnes de 6è de l'escola Soriano Montagut d'Amposta. El fet que ells puguen veure in situ el peix, el puguen manipular, puguen veure l'ambient, segur que els cala molt més que puguen veure-ho a un llibre o en les classes dins a una aula. És el mateix veure un samaruc o un llopet en un dibuixet, en l'ordinador o en la pantalla digital, a veure-la aquí directament i gairebé tocar-la, com han pogut fer ara fa un moment, no? Per nosaltres això és molt important. Les espècies exòtiques i la degradació dels hàbitats pronuncien la vulnerabilitat d'aquests vertebrats. Però saben els xiquets què cal fer per assegurar-ne la supervivència? No contaminar els rius, ni tirar basura aquí en terra, ni res, perquè llavors fem menys la quantitat de vida. No matar-los també, no matar-los. I només pescar-los si és necessitat, no per... Les pesco ja. L'alliberament s'emmarca en el programa de recuperació d'aquestes espècies que lidera el Centre Ictiològic del Parc Natural. Allí es reprodueixen, es crien en captivitat, es marquen per fer-ne un seguiment i finalment s'alliberen.